tarda. Avui, amb motiu de que aquest mes s'ha celebrat a Tarragona el mes de la salut mental, fem una xerrada sobre cuidar la nostra salut mental. Vale. Jo soc Evelyn Gascon i treballo al capdavant de la xarxa Santa Tecla, que col·laborem amb el Mercat de Tarragona i cada mes fem una xerrada sobre algun tema per promocionar la salut. Vale. Llavors, m'agradaria preguntar-vos què és per vosaltres la salut mental. El coco. Tienes la cabeza bien amueblada. Tienes la cabeza bien amueblada. No perderte, muy bien. ¿Qué más? Tenir pau i tranquil·litat. De com està el cervell. Vale. Alguna cosa més? Sí, va saber el que han dit ells. Com? Que està bé en tu mateix. Està bé amb tu mateix, molt bé. Vale, doncs us vinc amb la definició de l'OMS. Vale. Primer, entendre que com defineix l'OMS la salut. El defineix com un estat complet de benestar físic, mental i social, i no només l'absència de malaltia. Vale? Moltes vegades quan pensem en la salut ens oblidem de que la salut mental o la salut social també en formen part. Vale? Llavors, si ens fixem en la definició de salut mental, la defineix com un estat de benestar en el qual cada individu desenvolupa el seu potencial, pot afrontar les tensions de la vida, pot treballar de manera productiva i fructífera i pot aportar alguna cosa a la seva comunitat. Quasi res. Tenint en compte això, creieu que teniu salut mental? Sí? Va, pues estupendo, no? Vale. Llavors, m'agrada aquesta gràfica perquè al final no és que tenim salut o tenim una malaltia, no? Sinó que és com, bueno, pues un continu. I podem estar en el que és més salut, però a vegades, depèn del moment que tenim a la nostra vida, podem anar tirant una miqueta cap al malestar emocional, no? També amb la salut física pot passar el mateix. I si ens anem molt cap a l'altra banda, doncs llavors sí que parlaríem de que hi ha alguna malaltia, un trastorn, no? I ens està complicant el nostre dia a dia. Llavors, ara us faig una mica de preguntes de realitat o mite, com són poquets, farem... Aixecarem la mà dreta si creiem que és veritat i la mà esquerra si creiem que és mentida. Vale? El primer de tots, tenir salut mental significa estar sempre alegre? Mentida, vale. Esteu tots d'acord, no? Vale, moltes vegades no confonem el fet d'estar feliç, d'estar alegre, amb tenir salut mental, però al final, quan tenim salut mental, hem de sentir totes les emocions, no? La tristesa, la ràbia, la por, també formen part del nostre dia a dia i això no significa que no tinguem salut mental. Si tinc salut mental, no necessito cuidar-la. Falso. Falso, no? Exacte, l'hem de cuidar sempre, no? Si la tenim, doncs millor, però no ens hem d'oblidar que la tenim. La depressió és una tristesa extrema. Veritat, els que voten? Mig-mig? No ho saps? Bueno, no hi ha un examen, eh? Vale, bueno, sí que és veritat que moltes vegades atribuïm la depressió amb la tristesa i és una de les emocions que més sentim quan si tenim una depressió, però no és només això. I a vegades podem tenir una tristesa extrema, per exemple, perquè estem passant un dol, però no tenir una depressió, no? La depressió és un trastorn. Llavors, a part de la tristesa, pot haver apatia, pot haver no tenir ganes de menjar, dificultats amb la son, no? Ens costa fer el dia a dia... Sobretot hi ha com una pèrdua d'il·lusió, vale? Però hem d'entendre que no és una emoció, sinó que és un trastorn. Puc sentir ansietat i tenir salut mental? Vale.
Vale, l'ansietat, si l'entenem com una emoció, no? Pot formar part del nostre dia a dia, en algun moment puntual ens pot preparar per prevenir-nos cap al futur. Una altra cosa és que aquesta ansietat a mi em compliqui el dia a dia, perquè a vegades és una cosa contínua que sembla que vagi amb mi, no, de la mà i no em deixi mai. Jo no puc fer res per ajudar una persona amb problemes de salut mental. Vale. Tots creieu que sí que es pot fer alguna cosa. És veritat que a vegades quan tenim a prop una persona amb algun problema de salut mental pot semblar molt complicat com ajudar-lo, no? A vegades potser la persona no es deixa o està en un moment doncs, complicat, però sí que hi ha alguna cosa que podem fer, no? Que després també en parlarem. Les persones amb trastorn mental són agressives i violentes. Bueno, sou molt bons alumnes, eh? Bueno, a les pel·lícules han fet com molt, no? Sembla que depèn de quin trastorn hagi de ser, no, una persona agressiva. Depèn de quin trastorn, si un problema físic, si que puede ser de la cabeza. Per un problema físic? Per un problema físic, si que puede ser de la cabeza. Si puede ser así, si puede ser un problema físic. A què te refieres con un problema físic? Yo me tenía hace poco una persona cercana que tiene un problema de próstata y tengo la cabeza y puedo estar en contención. Vale. Y cuando lo operaron de la próstata, me dijo que está regulado. Vale, vale. O sea, entendemos que es un desequilibrio, ¿no? A veces. Desequilibrio, desequilibrio mental por un problema. Vale, vale. Bueno, y a veces es verdad que depende cómo estemos de salud mental, una cosa que nos puede pasar es que estemos más irritables, ¿no? Esto sí. Pero lo que a veces se piensa, ¿no? Que cuando alguien ha cometido un delito o ha hecho algo tiene que tener un trastorno de salud mental, no es así, ¿no? De fet, els estudis lo que demostren és que la violència està sobretot relacionada amb haver patit o viscut violència a la nostra infància, ¿no? I adolescència. I és més, o sigui, les persones que tenen un trastorn mental normalment són víctimes de violència, no? Les persones amb trastorn mental són aquelles amb consum de substàncies, famílies desestructurades o que no es cuiden. Falso, verdadero, falso... Substàncies sí que provoca. Vale. És veritat que si fem consum de substàncies o hem crescut en una família desestructurada o si no ens cuidem, tenim més números, no? Però tenir un problema de salut mental no depèn només d'això, no? Ens pot tocar a qualsevol de nosaltres, encara que haguem tingut una vida meravellosa, una família estupenda, no? Que a vegades també hi ha molta gent que és, ostres, com puc estar malament si ho tinc tot, no? Pues, a vegades toca. Igual que em pot tocar, no? Un problema amb la pròstata... Vale. Els trastorns mentals no tenen cura. Fals, allà, fals... Vale. Hi ha alguns trastorns mentals que és veritat que es cronifiquen. Vale? I el que es pot aconseguir potser és estabilitzar-ho. Però la idea és que com abans nosaltres puguem demanar ajuda, no? I puguem tractar-nos, més fàcil és que allò es quedi en un episodi i puguem tornar a la nostra vida normal. No? Llavors, algunes xifres que potser sorprenen o potser no. Una de cada 8 persones al món té ara mateix un trastorn mental. I si pensem al llarg de la nostra vida, un de cada 4 tindrà un problema de salut mental. O sigui, un de cada 4 dels que estem aquí, almenys 2, pillem. Sembla molt, poc? Molt? Natural. La vida. Con la vida que llevamos poco, ¿no? De fet, a partir del Covid, la OMS estimava que en uns anys podríem arribar a una de cada 2 persones. Però bueno, de moment encara ens mantenim aquí. No sé si ho dic més endavant, potser sí, però de fet s'estima que de cara a l'any vinent o en els pròxims anys la depressió i l'ansietat siguin la primera causa de discapacitat o de baixa laboral, que en aquest moment estan en segon lloc després de les malalties musculoesquelètiques. Vale?
Llavors, els trastorns mentals representen el 12,5% de tots els problemes de salut. I més de la meitat no reben tractament o no és l'adequat. Per què creieu que és això? Per falta de medios, una. Per l'acceptació, sí, sí, del diagnòstic. A vegades ens costa molt adonar-nos-en, no? Perquè quan és una cosa física, potser com fa mal o hi ha algun símptoma que podem observar, és més fàcil demanar ajuda. Però quan és algo més emocional, psicològic, triguem bastant en poder demanar ajuda, no? Entre això, després els mitjans, no? I després també doncs, les limitacions que té el sistema públic encara a nivell de salut mental, tot i que es va millorant, encara ens queda molt de camí, doncs tenim molta feina a fer, no? Els trastorns d'ansietat i els trastorns depressius són els més prevalents a Europa, amb un 14 i un 12% respectivament. El que us he dit abans és la segona causa de discapacitat actualment. I 8 de cada 10 persones amb trastorn mental crònic no té feina a Espanya. Això és una cosa que passa, que si jo tinc un trastorn mental i això em fa que em costi trobar feina, encara empitjora més la situació, no? Perquè la feina, tot i que tots ho fem perquè al final hem de menjar, també ens serveix, no?, per sentir-nos útils, per sentir que estem oferint alguna cosa, no?, a la societat. El 48,9% dels joves consideren haver tingut un problema de salut mental. O sigui, veieu que quan ens anem una miqueta més cap a la joventut, les xifres augmenten. A Espanya suïciden una mitja d'11 persones al dia. La primera causa de muerte no natural en jóvenes. Mira, te lo sabes, ¿eh? Vienes aquí con los apuntes. Sí, sí. És una cosa... I els suïcidis van augmentant any rere any. Vale, i ara bé. Amb tot el que us hem dit, és important, no?, cuidar la salut mental. Com la podem cuidar? Què creieu vosaltres? Quines coses feu ja per cuidar-la? Tenir rutines, no?, i hàbits de son, feina, no?, socialització, o sigui, un equilibri una mica, no?, en el nostre dia a dia. Tenir horari, no?, o sigui, d'assignada i que no hi hagi cap activitat que torni molt per l'horari, que no vol. Vale, molt bé. Perfecte, molt bo. Què més? I què? Tener hobbies, aficiones. Tener aficiones, tener hobbies. También importante. ¿Algo más se os ocurre? Un diari de gratitud. Molt bé, bueno, us dono pistes. ¿Vale? Ja, el que heu dit, tot m'agrada, eh? Vale. Veieu que no són poques coses les que podem fer. ¿Vale? Començaré una miqueta per aquesta part d'aquí, gestió emocional i gestió de l'estrès. Què és això? Difícil. És una cosa que no ens ensenyen, no? Vale. Doncs això és superimportant, no? Perquè al final les emocions, jo sempre dic que són com alarmes que ens informen de què passa al nostre voltant. Ens venen a dir alguna cosa. Llavors, cada una d'elles té una funció. Sí que és veritat que hi ha emocions que no ens agrada sentir, no? Com la tristesa, no ens agrada, la ràbia no ens agrada, a vegades jo quan els hi pregunto la gent em diuen no, la ràbia no serveix per a nada, sí que serveix. No? La ràbia, per exemple, ens serveix per poder posar límits, perquè els altres no es passin amb nosaltres. No? La por ens serveix per prevenir-nos de les coses que vindran. La tristesa ens serveix també per plorar una pèrdua i reconstruir-nos, retrobar-nos i tornar a poder sortir. No?
i bueno, hi ha unes quantes més, vale? Llavors, què és important? Identificar què estic sentint, donar-li espai amb aquella emoció, no? Deixar-la una miqueta que surti, que em digui què em ve a dir i poder-la expressar. Perquè el que tenim molta tendència, sobretot en el món actual, és a fer veure que no les veiem. Sempre intentar bueno, pues estar com un estat plaenter, no? No m'agrada això, doncs vaig a distreure'm, vaig a veure què puc fer per no sentir això. I què passa? Que llavors se m'acumula i de cop un dia estic irritable i no sé per què, o estic sensible i tampoc sé per què, no? I és el cúmul aquell que porto sense gestionar. Què fa falta per això? Estar present, no? Que també la tinc aquí dalt. Estar present, tenir consciència de què em passa, de què necessito en cada moment, escoltar-me. Després, aquí baix tinc establir rutines i descansar suficient, que és una mica el que deia el company. Descansar és també molt important per la salut mental i avui en dia també sembla que sigui normal dormir poques hores. No? I que sembla que inclús estigui reconegut dormir poques hores, mira, amb 4 hores o amb 5 hores i mira tot el que fa, no? Sembla que s'apremi aquesta conducta, però sí que és molt important seguir uns horaris, també que siguin el dormir per la nit, per exemple, ens ajuda a regular el nostre ritme circadià, que fa que a nivell hormonal el nostre cos funcioni com ha de funcionar. Tinguem gana quan toca, ens despertem i estem actius quan toca, descansem per la nit, vale? Llavors quan no mantenim les rutines ens porta una mica també al caos, al desequilibri. Què més? Alimentació equilibrada. Al final són els químics que nosaltres fiquem al nostre cos i no sé si ho heu escoltat, però el nostre intestí té neurones i està directament connectat amb el nostre cervell, no? Llavors és important què li estem donant de menjar al nostre cos, perquè a la mateixa vegada és el que alimenta el nostre cervell. Vale? Activitat física irregular. No? No cal que siguem campions de marató, però sí mantenir-nos actius, no? Que bueno, doncs una activitat que ens permeti treballar també la força, la part cardiovascular, i tot això també ens ajuda a sentir-nos bé nosaltres mateixos i a nivell hormonal també i de neurotransmissors ajudar-nos a que el nostre cervell mantingui un equilibri. Connectar amb els altres. Això cada vegada també anem en una societat més individualista, no? I és important també tenir espais de connexió amb les persones, poder parlar, tenir algú en qui recolzar-nos, no? Poder distreure'ns. No? També una cosa que és a partir del Covid, no? Ens hem tornat tots com més d'anar a la nostra. No? I el company també ho deia, que és important trobar espais per socialitzar i connectar amb persones. Som éssers socials, no? Després, activitats de gaudi i de relax. El que deia el company, tenir hobbies, no? Tenir alguna cosa que ens agrada, que ens distreu, pot ser qualsevol cosa, per exemple, els esports, tot allò que sigui creatiu, o la cuina, la jardineria, contacte amb la natura, totes aquestes coses ens ajuden, no?, a estar connectats en aquell moment i poder gaudir d'aquella activitat i que no siguin tot obligacions, no? Respectar-me i posar límits, que això és una cosa que costa bastant, també. No? També venim molt educats a sempre donar pels altres i moltes vegades no és que ens haguem de tornar egoistes i l'única persona que importa sóc jo, però sí que hem d'escoltar-nos què és el que jo necessito i a vegades estem més pendents del que necessiten els altres que el que necessita un mateix. No? Llavors, poder-me escoltar què és el que necessito i poder saber dir que no, que és una cosa també bastant difícil, i posar límits em permet anar com en equilibri amb mi mateix, no? Que és una cosa de les que dèiem al principi. Estar present, que és una miqueta el que hem parlat, moltes vegades, si ens adonem, estem amb el cap o pensant en allò que vam fer, allò que vam tenir, vivim com una mica en el passat, o estem pensant en allò que vindrà, preocupant-nos en totes aquelles coses que ens imaginem que passaran, no? Llavors, la idea al final és treballar de centrar-nos en com estem ara, perquè al final el passat de moment no el podem solucionar i el futur encara no ha arribat. Sí que és veritat que a vegades ens hem de preparar, no? O sigui, jo m'he hagut de preparar una miqueta aquesta xerrada, no podia venir aquí sense haver-me preparat res, però que una cosa és poder-nos preparar per allò que ve al futur i una altra cosa és que això ens produeixi, no? El rum-rum-rum, que estiguem més enllà
que aquí. ¿Vale? Autocompassió i amabilitat amb tu mateix. També a vegades som el pitjor crític que tenim. Si ens adonem com ens parlem fatal moltes vegades, no? Ens matxaquem de per què has fet això, això ho hauries d'haver fet així, som molt autoexigents, no? Llavors, parlar-nos amb amabilitat, a vegades ens equivoquem, tothom s'equivoca, no? Llavors, el que deia la companya també dels diaris de gratitud, també ens ajuda molt a canviar el foco, no? Perquè a vegades el nostre foco està posat en tot allò potser que no tenim, o allò que desitjaríem tenir. I centrar-nos en aquelles petites coses del dia a dia que podem agrair, no? Com per exemple, jo que treballo al capdavant, cada dia pel matí veig el mar. Bueno, tots els que viviu aquí tenim una ciutat amb un mar, no? I un voltant preciós, no? Doncs poder dir, ostres, que bé, no? Poder cada dia veure el mar, o passar per la natura, o fer-me aquell cafè tranquil·lament a casa, sola, no? I degustar-lo, per exemple. O que bé m'ha tractat el peixeter avui quan he anat a comprar el peix, que amable que ha sigut. Aquestes petites coses, no, del dia a dia, que al final fan que tinguem una miqueta el dia millor, no? Bueno, no són poques coses, eh? Apunteu. Llavors, bueno, això és una imatge una mica que és prendre consciència de com els nostres pensaments, les nostres emocions i la nostra conducta estan relacionades, no? A vegades, depèn del que em diu el meu cap, la meva emoció pot canviar, no? Si jo ara estic aquí, per exemple, i penso, ostres, quina poca gent que ha vingut avui, no sé què, potser això no li interessa a ningú, no? La meva emoció segurament serà més desagradable que si jo penso, que bé, mira, han vingut 6 persones i que interessades que estan, no? I diré, m'aniré molt satisfet avui a casa. Llavors, depèn de com ens diem, d'aquest discurs intern, canvia molt el com jo em sento i a la mateixa vegada com jo actuo, no? Al respecte. Vale. Això també és una mica per baixar el ritme, perquè vivim en una societat que anem sempre corrents a tot arreu, no? Si ens fixem, per exemple, en la forma de caminar a Barcelona, és molt més, la gent camina molt més ràpid que si ens anem, per exemple, al Cap Llarg, no? O si ens anem a Tarragona. Depèn d'on vivim, caminem més ràpid, no? De fet, diuen que segons el nostre codi postal, la nostra salut també es veu afectada, no? Llavors, quines cosetes podem fer senzilles en el nostre dia a dia? Quan anem caminar tranquils, que no sembli que ens persegueix algú. Perquè si no li estem enviant al nostre cervell com si la senyal de tenim pressa i algun perill, no? Estem en alerta. Caminem a poc a poc. Menjar conscientment, per exemple. Moltes vegades també mengem i mengem superràpid perquè hem d'anar no sé on. Doncs poder gaudir d'aquell moment, menjar tranquils, saborejar-ho, no? De dir, ostres, que bé aquest plat que m'he fet. Parlar suau i de forma calmada, no? Si la meva veu baixa, parlo més tranquil·la i més suau, el meu estat d'atenció canvia, no? El silenci, per exemple, també, que a les ciutats a vegades sempre hi ha el rum, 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 no? Doncs poder dedicar un espai també a estar tranquils, en silenci, sense res. Fer pauses al llarg del dia, o sigui, adonar-me que vaig amb un ritme de que no paro i dir, bueno, doncs, per exemple, tinc fills, vaig a la feina, no sé què, doncs em fico al lavabo i dic, respiro un minut i torno a sortir, no? I enfrento de nou la situació, perquè a vegades, clar, és que va augmentant la tensió del nostre cos i no ens n'adonem, no? Doncs saber parar i dir, bueno, paro, o me'n vaig a prendre l'aire i ara torno. Està molt bé prendre l'aire, parar, i ara no puc. En un minut torno, o en dos, o en cinc, els que necessiti. Evitar la multitarea, que també és una cosa que es premia molt, no? Però si fem primer l'un i després el dos, és molt més fàcil i molt més saludable també pel nostre cervell, no? La multitarea al final no ens ajuda a concentrar-nos i també ens dificulta l'atenció. Llavors, connectar amb els nostres sentits, observar, sentir, olorar, no? Que a vegades anem per la vida que arribem d'un lloc a l'altre i no sabem ni com hem arribat, vale? Bueno, aquestes petites coses que es poden aplicar i no cal tampoc que us passeu, no, a fer grans pràctiques de relaxació.
Vale, quan he de demanar ajuda? Quines coses passen quan jo començo a no estar bé i la meva salut mental es veu afectada? Doncs per exemple, no? que estic com més irritable o potser les meves emocions em desborden més, tinc una tendència a aïllar-me, no tinc tantes ganes de quedar, deixo els meus hobbies i les coses que m'agraden de costat, a nivell de feina em costa molt concentrar-me, em costa molt mantenir l'atenció, i la son i la gana també són una de les coses que ens afecten, no? Si esteu nerviosos, a vegades o ens dona per menjar molt i dolç, o se'ns tanca l'estómac, no? O el nostre sistema digestiu també es veu afectat. La son també, no? O ens dona per dormir molt i no tenir ganes de fer res, o dormim intranquils, ens despertem diverses vegades per la nit, ens costa dormir. Són coses que són com petites senyals que ens diuen hi ha alguna cosa que no va bé. Si això es manté al llarg del temps, hauríem de plantejar-nos si hem de demanar ajuda. Vale. I jo com puc ajudar? Algú de vosaltres ha vist la pel·lícula aquesta de Del Revés? No? S'escoltarà, si poso? No. Tenemos que llegar a esa estación. Por aquí, pasando el castillo de galletas. ¡Qué raro! El castillo de galletas estaba por aquí porque se lo han llevado. ¿Pero qué? Me ha jurado que la montaña del pony estaba aquí mismo. ¿Qué está pasando? ¡Hágale, oye! ¡Es una princesa! ¡No! ¡El salón de la fama de los peluches! ¡Oh, mi cohete! ¡Esperad! ¡Ya el niño se dio su salto! ¡Todavía le queda potencia de canto! ¡Si tú quieres despegar! Què ha passat aquí? Claro. O sea, una mica el que ha passat, no, és que ell se sent malament, l'alegria ha intentat, no, com animar-lo, vinga, va, no passa res, nen, tirem endavant, que és una cosa que fem molt. I en canvi la tristesa ha anat, l'ha escoltat, ha empatitzat amb ell i ha deixat expressar, no, les seves emocions. Inclús l'alegria, hi ha un moment que li diu, no, no, deja, que lo vas a empeorar, no?
I en canvi és realment el que li senta bé, poder expressar, i una vegada ho ha fet, s'ha sentit comprès, pot tornar, no?, i fer una altra cosa. O sigui, al final és, això és una miqueta també el que hem fet abans, de, el que he parlat abans de la gestió emocional, no?, de donar espai a aquella emoció, deixar-li que surti, i també poder fer-ho quan acompanyem amb una persona que no es troba bé, no?, que emocionalment, pues, necessita el nostre recolzament. Però a vegades ens sentim incòmodes quan algú no està bé, no? Creieu que és fàcil una miqueta fer això? Bueno. Clar, a part també, hay que trabajar. Bueno, és un primer paso, no? Saber-lo i empezar a trabajar. De fet, una altra cosa també és que ha practicat el que és l'escolta activa, no? Que es tracta de poder escoltar l'altre amb la nostra atenció, perquè moltes vegades a l'hora de parlar parlem, no?, com ja pensant a veure en el què diem. No? Llavors, poder escoltar tranquil·lament i sentir a veure què m'ha de dir l'altre, què necessita, és una forma també d'acompanyar amb aquella persona. No? En cas que jo hagi de demanar ajuda o sàpiga d'algú que potser necessita ajuda, quines opcions tinc? A nivell públic, a través del metge de referència, que sapigueu que existeixen uns grups que fem els referents de benestar emocional, com és el meu cas, que us poden enviar, que són grups, per exemple, de dolor crònic, d'ansietat, d'insomni, de gestió emocional, de dol, per exemple, no? Llavors, quan estem en un punt que dins d'aquell continu que hem vist al principi estem dins del malestar emocional, el vostre metge us pot derivar en aquests grups i se us explica, no?, algunes cosetes que us poden ajudar per gestionar, no?, aquell moment. En canvi, si la cosa ja està una miqueta més complicada i potser estem parlant ja de que hi ha un trastorn o que hi ha una malaltia, us podrien enviar a l'atenció individualitzada, que és del Centre de Salut Mental. Vale? Tot això sempre a través del vostre metge de capçalera, que sapigueu que això existeix. No? La part dels grups de benestar emocional també, moltes vegades tampoc cal que estiguem realment malament. No? Per exemple, un grup de dol, doncs, pot ser, és un espai per poder jo processar tot el que sento, no?, i per donar-me també eines per tot el que és la gestió emocional. Vale? Llavors, altres recursos que tenim aquí a Tarragona, per joves, si coneixeu amb algun jove, potser que ho necessiti, que sapigueu que hi ha l'espai KISS, que tenen un servei de WhatsApp on fan suport emocional, i també al mateix espai jove també poden donar-vos suport. Després també hi ha l'espai Situa, que és per persones que tenen un problema de salut mental, que els pugui ajudar també a trobar feina, bueno, a través de, evidentment, el vostre metge. Que sapigueu també que el CapSalut té una web, que és gestioemocional.cat, que us donen eines per la gestió emocional. Depèn de quin tema podeu buscar i us explica algunes tècniques que podeu utilitzar en el dia a dia. Si és una emergència, trucar al 024 o al 061. El 024 és el número de telèfon per si tenim idees de mort i volem, estem pensant potser en el suïcidi. Vale? I ja està, no deixo res més. Vale, llavors, per últim, per acabar, m'agradaria que féssim una miqueta de relaxació, entre cometes. Llavors, ara us donaré un minut, ara si tinc el mòbil aquí, que el calcularé, en el qual només vull que us concentreu en la vostra respiració, no cal que la modifiqueu, només que l'observeu, i que compteu quantes vegades feu una respiració completa. Respiració completa em refereixo a agafar aire i treure l'aire, sense modificar. O sigui, vosaltres respireu normal i només compteu. Sembla bé? Sí? Vale. Us marcaré l'inici amb aquest soroll tan magnífic. Com es fa així, no? A veure. Sí. Espera un segon, que marca el tio. Vale. Comenceu a comptar.
Ja. Quantes respiracions heu fet? Has modificat la teva respiració? No? Vale, lo normal és fer entre 12 i 14 respiracions al minut, quan estem en un estat normal, no? Si en fem més, significa que potser estem una mica més nerviosos o que la nostra respiració és més accelerada de lo normal. Si en fem menys, vol dir que, bueno, que estem molt tranquils, que respirem, no? Amb molta calma. Llavors, ara farem lo mateix, però en aquest cas sí que us demano que us concentreu en la respiració. Llavors, que agafeu aire tranquil·lament per al nas, sentiu com l'agafeu, ompliu tots els pulmons, deixeu un espai, l'aire, si podeu l'aguanteu una miqueta, i comenceu a treure l'aire, intentant treure l'aire, sobretot, el més lentament possible. Vale? I també heu de comptar quantes vegades respireu. Sembla? Vale, què tal ara? 8? 9? 4? 7? 4? Ha canviat, eh? En el teu cas, déu-n'hi-do. Què heu notat de diferent de la primera vegada a la segona? Us ha passat el temps més ràpid, més lent? Estàs més concentrado. Sabes controlar-ho. Vale, estaves més concentrada en la respiració. Ser más consciente. Molt bé. Lo mateix. Vale. I el temps? Heu notat, o sigui, us ha semblat curt o ràpid el minut? En comparació amb la primera vegada. Clar, a vegades, bueno, una de les primeres coses que passa, sobretot si ens concentrem en la respiració i a part ens concentrem en modificar-la, és una cosa que ens permet poder estar presents. I penseu que aquí tenim un munt de soroll, un munt d'estímuls, no? Que no és que estiguem en el lloc ideal potser per fer una relaxació, i tot i així us heu sigut capaços de concentrar-vos. Notàveu més calma després d'aquest minut? Creieu que us ha ajudat a baixar una miqueta les revolucions? Sí? Al final, la respiració és com la nostra eina que ens permet connectar, no?, amb el sistema nerviós, i de fet, sobretot això de treure l'aire molt a poc ens ajuda a reduir la freqüència cardíaca, no? I això del temps, també, normalment, quan estem concentrats amb la respiració, no estem tan pensant, potser, en el que vindrà, i estem justament en el moment present, no? Llavors, majoritàriament, quan fem aquesta concentració, ens passa més lent, o sigui, més curt el minut que si anem pues, en el dia a dia normal, no? Que em dius, ostres, ja porto aquí 50 respiracions i encara no he acabat el minut. Bueno, doncs això és tot per avui. Moltes gràcies per venir, per participar. Espero que us hagi agradat.
retornen els temps i ha passat. Muralles de Tarragona, fermes i majestuoses, sereu sempre poderoses, torres dignes d'admirar. Muralles de Tarragona, fortalesa d'un imperi, sou esguarda noble història de la Tarraco romana. Muralles, qui us contempla s'encoratja, és prou ric vostre bagatge, Tarragona vostra imatge, se l'estima en gran passió. Muralles, muralles de Tarragona. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar, des de la plana fins a la serra. Això està fet per tu i per mi. Com si hi ha tempesta, tant si fa fred, com si el sol crema, tant si fa vent, com si està encalmat. Això està fet per tu i per mi, vinga tothom. És la teua terra, és la meua terra, des que naix el riu fins que arriba el mar.